Ets ciutat d'aigua i de pedra, d'ombres que ballen a cada cantonada, on el mar batega insistent, besant els molls amb llengües salars, i la llum es desplaça entre avingudes, com una serp de vidre i asfalt. El teu cor és de places i carrerones, laberí d'on el temps es perd. Sota els balcons florits on les veus entrecreuen fils invisibles de mil històries. Els fanals il·luminen rostres que cerquen, que troben, que passen, sentint els passos eterns de la Rambla. La vida que s'hi vessa sense límits, els colors vius del mercat, les flors que riuen al carrer, ocells barrejats amb estàtues. I la ciutat respira, viva com un pit que no s'atura. Les teves pedres velles i nobles conserven memòries de lluites, d'esperances escrites en murs, d'amors furtivament confessats a la vora de fonts i de parcs. Hi ha carrers que canten, d'altres que callen i escolten. Des de dalt de turons vigilants t'estenen els braços als pins, i la brisa duu aromes llunyanes mentre el sol es desfà sobre el port i pinta d'or els reflexos de l'aigua. Llums que dibuixen traces urbanes als teus carrers, embolcalats per la nit, tornant-se sospirs de promeses fetes sota fanals. Somnis que creixen en pisos petits, festes i calmes que mai separen. Barcelona, ciutat de batecs, de mans que es troben, de mirades lliures, mosaic que no s'acaba mai. Univers dins d'un nom, lloc on el cor es reconeix i la pell es queda per sempre.